Soc la Vanessa, alcaldessa de Mont-ras, i avui us parlo des del Pont del Dimoni, dins el nostre terme municipal. Segur que molts de vosaltres no el coneixeu, i és el mateix que ens passa amb la nostra comarca, amb el Baix Empordà. Tenim petits tresors arreu, tenim un territori molt divers i desconegut, tenim gent amb ganes de treballar, a qui cal donar veu. Ara és el moment de fer-ho colze a colze, de treballar junts i plegats. Ens ajudes a fer-ho? Comptem amb tu? Soc en Raimon Trujillo, regidor de l'Ajuntament de Palamós i Sant Joan. Em presento en aquesta candidatura perquè estic convençut que és la millor manera per construir aquest projecte, des d'on tothom surti del mateix punt de partida i amb lideratges compartits. Junts pel Baix Empordà, junts per Catalunya. Construïm-ho junts. Ei, sóc la Cecília Bernusell, alcaldessa de Bellcaire d'Empordà. Em sumo a aquest projecte de Junts perquè crec en la transversalitat i en el grup comarcal que s'està muntant. Vull aportar el meu granet de sorra i espero que tu també et sumis. Soc en Jaume Quintana, regidor de Santa Cristina, i em sumo en aquest projecte perquè crec en les persones que l'integren i fer de Junts un referent a la comarca. Hola, sóc la Maite Selva, l'alcaldessa de Begur. M'he posat en aquest projecte perquè hi crec des de l'inici. És un projecte transversal que hi cap tothom, que comencem de zero però il·lusionats, engrescats, i per tant us convido a tots els que vulgueu sumar-vos en aquest projecte. Entre tots farem d'un projecte de Junts gran per la nostra comarca. Hola, soc la Glòria Marull, alcaldessa de Serra de Daró. Estic en aquest projecte perquè engloba tant els pobles grans, mitjans com petits. Gent que està governant com gent que està a l'oposició. Jo crec en aquest projecte perquè és una gran oportunitat per començar tots plegats, junts, un nou camí. T'hi apuntes? Hola, bon dia. Soc en Josep Maria Plaja, tinc 42 anys i soc de Casavells, tot i que actualment visc a la Bisbal d'Empordà. Em presento en aquesta opció del projecte de Junts perquè crec que és com la meva feina. Com podeu veure, jo sóc pagès. Un ofici que es comença des de baix, de gent que estima la terra, la nostra terra, que pas a pas anem construint un camí per fer un futur. Caminem junts